baixa. Les dones representen un 7% de les persones privades de llibertat. De les 8.400 persones privades de llibertat, 562 són dones. La visió de gènere a les presons és imprescindible i, per tant, el tractament diferenciat i amb biaix de gènere és una gran oportunitat, és un gran repte. El fet que hi hagi menys dones no vol dir que no haguem de tenir molt present que la seva situació també és diferent i que, per tant, també ho tinguem present a l'hora del tractament. Bon dia. Sis de cada 10 dones han estat víctimes de la violència masclista i, a més, com sempre passa en la nostra història, en la història de les dones tenen menys recursos que els homes per afrontar la vida i, per tant, necessiten moltes més eines. Però també eines perquè puguin començar de nou les seves relacions personals amb pla d'igualtat i no amb submissió als homes i, per tant, també amb pautes positives de salut sexual i salut reproductiva.